El que us presentaré és una mica d'una manera històrica tot el tema de la renovació urbana a França. Passaré ràpid per el que ha passat abans de 1945 i aniré a més fins als últims instruments que es van posar des de l'any 2003. A França la renovació urbana sembla ser com la resposta única de l'administració pública per a tots els problemes de la ciutat. Durant va néixer a la segona meitat del segle XIX amb un doble objectiu, ja com totes les ciutats, de transformar i modernitzar el teixit urbà, els edificis, per lluitar contra la insalubritat, per higienitzar la ciutat. Després d'anys de guerra i per poder així renovar els centres històrics. Segon, de construir noves zones urbanes fora de la ciutat, fora del casc antic, a fi de respondre a les fortes necessitats d'habitatges moderns. A la segona meitat del segle XIX i principi del segle XX, amb tot aquest concepte d'higienització de la ciutat, es va crear tot aquestes avingudes, com aquí a París veiem el boulevard Henri IV, amb aquí la cúpula de la Sorbonne aquí al fons, també del boulevard Haussmann. Això és molt típic, a Barcelona va passar amb la Via Laietana, per exemple. Això era la primera fase, la primera idea de la renovació urbana. El que va passar al final del segle XIX, principi del segle XX, era només de renovació urbana desenvolupada pel sector privat, per la burgesia. És només a partir de 1928 que va néixer una política pública d'habitatge de veritat, en forma d'accés a la propietat i al lloguer. Es va començar a crear el parc públic d'habitatge social, però de seguida va arribar la crisi dels anys 30 i per tant la política d'habitatge d'aquest moment es va deixar en no res, tot i que es va aconseguir construir fins a 200.000 habitatges en 5 anys. Després de la Segona Guerra Mundial, ara comença realment la política pública d'habitatge. És una política d'intervenció forta de part de l'Estat, al qual s'afegeix un tercer objectiu, els dos que ja he explicat abans, que és l'ajuda econòmica al sector de la construcció. En 1950 es crea les entitats HLM, Habitació a Loyer Modéré. Es crea també el Fons de Renovació de l'Habitatge. Es crea diferents dispositius complementaris d'ajuda directa a la construcció, que és l'1% d'habitatge, que és també el livret A, que és com un estalvi que va directament a la construcció d'habitatge públic, i es desenvolupa tota la planificació orientada cap a la urbanització, densificació de grans zones periurbanes, que són les zones urbanisées en priorité, ZUP. En aquest moment, tot i que hi havia la idea de renovar els centres històrics, a partir dels anys 50, sobretot 57, es va realment reorientar totalment cap a la creació de barris nous, fora de la ciutat. A partir d'aquest moment també hi ha un augment fort del parc d'habitatge social, de lloguer,
propietat i gestionat per entitats públiques, privades i privades amb missió de servei públic. Doncs com veiem aquí al gràfic podem veure que el parc d'habitatge social va anar creixent, passant d'un 2,5 al 1955 a un 13,5 en 20 anys després. És a partir d'aquest moment que es crea tot això que són les grands ensembles. Aquí hi ha 3 exemples que són a prop de París, però va tocar totes les grans ciutats de França. Eren barris que havien de respondre a una necessitat urgent d'habitatges moderns. Es va crear pensant només, vull dir, a partir del concepte del funcionalisme, totalment a partir de l'ús del cotxe. Això va durar sobretot fins al 1973, quan a partir d'aquest moment es va aturar en sec la política dels grans ensembles a tot el territori. Perquè en aquest moment va succeir la crisi del petroli del 73. Això va fer prendre consciència als polítics en aquest moment que s'havia de repensar tot el tema de l'habitatge, de la renovació i sobretot s'havia de reorientar les despeses públiques en tema d'habitatge cap a una altra via. A partir d'aquest moment es va pensar l'habitatge, la política de la quantitat cap a la qualitat, d'una producció de massa cap a una adaptació a la demanda, necessitats de la ciutadania. Es va crear el Fons Nacional de Millora de l'Habitatge. Es va integrar la part social dins dels instruments de renovació urbana, davant un fenomen de guetització dels barris que s'havia creat pocs anys abans, i es va començar a treballar en favor de la integració dels habitants a través de diferents eines que són la cultura, l'esport i la joventut. A partir del 77 realment és quan hi va haver aquest canvi. En 81 va succeir una crisi forta a prop de Lió, a un barri nou a prop de Lió, que va fer prendre consciència que s'havia de repensar la política d'habitatge i sobretot de reflexionar les conseqüències de la política que s'havia fet durant 30 anys. A partir dels anys 81 es va començar a parlar de política de les ciutats. Abans es parlava de política de les ciutats. En aquest moment es va pensar en tot el territori i a partir d'aquest moment es va fomentar la millora del parc existent d'habitatge, que sigui públic i privat, a partir del creixement del finançament públic o privat i del creixement de les gestores privades d'habitatge. Es va pensar la millora de la vida social dels barris, basat en la participació de la gent. Es va crear barris prioritaris de millora urbana. En aquest moment no es parlava de renovació, sinó de millora. I a més, l'urbanisme, com hi havia tot un procés de descentralització, l'urbanisme, l'acció social, es va descentralitzar totalment cap als territoris, tot i que l'habitatge, la política en si, quedava a mans de l'Estat. I també el tercer objectiu era d'adaptar-se a cada situació i necessitats locals, un altre cop en aquest concepte de descentralització. I tot s'havia de fer en l'anàlisi i la decisió en acord amb les administracions locals. Quan va aparèixer una lògica espacial de la millora urbana,
que es va crear com dos fronts, no? Un cap als centres històrics, que fins ara s'havia deixat de renovar, de millorar, i un altre cap als barris periurbans que s'havien creat durant els anys 50 i 60. Va anar augmentant l'oposició urbana entre barris degradats de centres històrics i barris amb dificultats socials, que són els barris periurbans. I doncs, com ja ho he dit, es va reorientar el finançament públic cap al barri cèntric amb més potencial i més atractivitat. Un exemple de lo que es va fer als anys 80 és la renovació del quartier du Vieux-Lyon. A aquest moment es va... com dir això? Es va pensar a partir de l'any 77, tot i que es va començar a implementar a partir de l'any 81, davant de la degradació forta del centre històric, es va decidir de començar a pensar la renovació d'aquest barri. A més, aquest barri ja s'havia tocat prou al sud perquè s'havia decidit de fer l'estació de peatge, que era com una, i encara hi és, que és com un equipament fet amb destrucció total de lo que era el centre sud de Lió a aquest moment, per crear aquesta macroestació. I llavors, davant de la degradació forta, i també perquè havia aparegut una associació de barris per la defensa del casc antic, es va començar a pensar una política per renovar l'entorn urbà del casc antic. Aquí és com era als anys 80, al principi dels anys 80, i com es va acabar al final del 95, més o menys, es va enderrocar edificis històrics, es va renovar d'altres. Aquí veiem aquest de vosaltres a l'esquerra, és el mateix que hi ha en aquesta foto. Es va també renovar totalment la trama urbana creant una nova plaça central al casc antic. I tot això va fer que el barri del Vieux-Lyon va passar d'un barri obrer amb una part important de població estrangera, un 20% al principi dels anys 80, amb un decreixement fort de població i un teixit econòmic molt feble. Parlem a 81 i hi havia 2.400 llocs de feina en tot el barri. Es va decidir rehabilitar 450 edificis, un 80% del parc total d'aquest moment, amb una mitjana de subvenció del 35%, més important per l'habitatge públic que n'hi havia, i tot això gràcies a l'execució d'una operació de millora de l'habitatge. I en 95, al final, es va veure que com dir això, la població, els habitants havien canviat i havia passat d'un barri obrer a un barri de classe mitjana superior, jove, amb minoria de població estrangera, un teixit econòmic molt fort, amb servei, restauració, i a més es va crear una divisió espacial dins del mateix casc antic entre els sectors on hi havia habitatges públics i d'altres on hi havia habitatges privats renovats. I tot això va permetre que en 98 es va poder distingir
com a patrimoni de la humanitat, tot el casc antic del Violió. A part doncs, de lo que era la renovació urbana dels centres històrics, es va també redissenyar totalment la política de la ciutat cap dels barris perifèrics. Sobretot a partir dels anys 90, als anys 80 s'havia treballat molt amb les associacions de barris, amb tot l'aspecte social, i als anys 90 es va introduir dins de la normativa diferents conceptes que van anar canviant aquesta idea de renovació a través del social per tornar un altre cop de renovació a través de la trama urbana. Dins del marc normatiu es va integrar el concepte de diversitat social, que això amaga al darrere, que mai s'ha dit, però vull dir, mai s'ha integrat dins del marc normatiu, però és també diversitat ètnica, perquè realment encara hi és, però s'han creat guetos en tots aquests barris. Es va també integrar en 91 el dret a l'habitatge, en 98 es va afegir el dret a l'habitatge digne. En 98 també es va augmentar les competències de l'aglomeració, que són les agrupacions de municipis, respecte a la política i la planificació local de l'habitatge, que fins ara era només competència de l'Estat. I tot això va fer que va augmentar la lògica de destrucció i reconstrucció com un nou marc de referència de la renovació urbana per garantir la repoblació dels barris. Això amb tot el tema de la política d'habitatge i sobretot de l'habitatge social, veiem que a partir del final dels anys 70 el parc d'habitatge social va anar a créixer, però la seva part va anar a menys respecte al parc total. En 96 era d'un 12,5%, que 20 anys abans era d'un % més. Tot el que va passar, vull dir, tot el concepte de política social entre els anys 80 i fins al final dels anys 90, principi dels anys 2000, va fomentar molt la descentralització de la decisió, la part del privat en la política d'habitatge, l'ajuda a l'accés a la propietat, que fins ara hi havia una part important del lloguer, la desigualitat territorial, com s'havia descentralitzat quasi tot la planificació de l'habitatge. El parc d'habitatge social es va mantenir com hem vist abans, i la vessant social i el finançament públic va anar a menys. En 2003 es va canviar un altre cop radicalment la política d'habitatge i la política de renovació urbana. Es va crear el programa nacional de renovació urbana davant la possibilitat de solucionar les dificultats dels barris amb problemes socials. Es va crear una agència estatal de renovació urbana que havia desaparegut dels anys 70. Es va recentralitzar totalment la política de la renovació urbana, amb la definició de prioritats de barris a nivell estatal. La competència passava un altre cop a l'Estat, per qui havia de definir les prioritats. Es va crear una única estructura d'inversió estatal de programes, el guixer únic, que fins ara formava part de diferents ministeris. S'havia d'anar a tocar portes de diferents ministeris per demanar
ajudes o inversió. I es va seguir la lògica d'acció en l'edificació, d'accions en l'edificació per afavorir la diversitat social, donc l'augment de la deconstrucció i reconstrucció. Donc en 2003 és aquest canvi que encara existeix, aquesta política de renovació urbana. Els objectius, doncs, com hem dit, és sobretot recuperar la diversitat social, renovar els barris i no l'habitatge, renovar el barri en si, i també augmentar la part d'equipaments públics en tota aquesta barris. Les accions és la destrucció o reconstrucció, la rehabilitació, el redisseny de tot el que és la mobilitat, el foment de l'equipament públic i la residencialització, que és un concepte nou que es va introduir en aquest moment, que és com crear zones, com dir això, que no són privades però tampoc són públiques, és un entremig, és a dir que forma part de la... és com tancar espais que són a prop de grans edificis per crear així com una certa diversitat al nivell d'un mateix edifici i una certa convivència al nivell d'edifici. El programa, el primer, que va anar de 2004 a 2014, va ajudar a quasi 400 projectes per tot França, la part grossa evidentment cap a l'entorn de París. Es va construir 40.000 habitatges, se'n van destruir 146.000, se'n van rehabilitar més de 300.000 i se'n van residencialitzar quasi més de 350.000. Per un total d'inversió de 47 bilions d'euros. I la part de l'Agència Nacional en aquest 47 és d'un 12 bilions. La inversió està compartida entre l'Agència Nacional, que porta més o menys un 25% en cada projecte, però després també hi ha tot el que són les regions, departaments, ciutats, gestora social i també la intermunicipalitat o l'aglomeració que porta una bona part del finançament. Aquí hi ha un exemple, és el barri de Les Flamands Iris a Marsella. Doncs es va projectar la renovació d'aquest barri en l'any 2005. Dels 889 habitatges que hi havia abans del projecte, se'n van destruir 319, se'n va rehabilitar més de 400 i se'n va construir 94 dins del barri, però a més 450 fora del barri. Això és un conveni que hi ha per cada projecte, que fa que, segons la part de finançament que posa la gestora social, té la possibilitat de construir els habitatges que s'han destruït fora del barri. També això, la idea és per fomentar la diversitat social. Doncs aquí, com veiem, el finançament està compartit entre l'Agència Nacional, la ciutat, la comunitat urbana, el departament, regió, gestora social. Són dos gestores socials en aquest cas que porten més de la meitat de l'inversió.
i el model donc, tot el que es va destruir era doncs, el que veiem aquí a darrere, que són aquests habitatges, edificis molt alts, i al seu lloc es va construir habitatges de baixos més 3 o 4 plantes, com a molt. També en aquest cas es va crear un centre social, un centre de barri, un centre educatiu. Els habitatges, després de la renovació, encara hi ha bona part que la majoria són de lloguer, queden de lloguer, són d'habitatges socials de lloguer, però també tot el que es va construir són d'accés a la propietat. Doncs són habitatges socials de propietat, en majoria fora del barri, per aquest projecte. I l'accessió a la propietat, com són barris en dificultats, fa que l'accessió es fa a través d'un sistema d'ajuda i un préstec al 0%. Però al final, els últims anys del Programa Nacional de Renovació Urbana, del primer programa, es va veure que hi havia un problema amb la participació dels habitants, perquè com s'havia creat un altre cop, recentralitzat totalment el programa, els habitants no participaven i no tenien la possibilitat de participar, i per això es va fer un informe cap al Ministeri de Tutela en 2013 en el marc del segon programa de poder fomentar la participació dels habitants en la definició del projecte. Això és el mapa del segon programa que va del 2014 fins al 2024. Un altre cop veiem que la repartició es fa per tota França, però majoritàriament cap a la zona de París. És de dimensió més reduïda. Són 200, una mica més de 200 barris que es projecta a renovar. I la participació dels habitants es va crear com com es diu això, la maison del projecte, la casa del projecte, que permeti que la gent es pugui donar la seva visió del projecte, del barri, tot i que en el fet, en la realitat, la veu de la gent no s'ha integrat fins ara prou en el projecte final. Que això s'està parlant a nivell estatal de repensar un altre cop la participació dels habitants i a veure si és cap al tercer programa o potser, com ara estem a la meitat, potser en la segona meitat del segon programa. A més del pla nacional, encara perdura les operacions de millora urbana, de millora de l'habitatge, perdona, però s'ha afegit la possibilitat d'integrar aquestes operacions de millora de l'habitatge dins de la renovació urbana. És a dir, amb un cofinançament estatal que sigui de l'Agència Nacional, amb el que és l'Agència Nacional de Millora Urbana, un cofinançament. El programa, en aquest cas, de millora de l'habitatge és cap als centres històrics. Es basa en un diagnòstic urbà del barri afectat, un estudi projecte de com solucionar els problemes.
amb objectius clars que siguin quantitatius com qualitatius, un conveni de finançament entre totes les administracions públiques, doncs, amb la possibilitat de combinar el finançament amb l'Agència Nacional de Renovació Urbana, l'execució del projecte i una estructura per sensibilitzar i acompanyar els propietaris, els habitants, les entitats socials afectades per l'operació. Aquí hi ha un exemple d'un programa de millora urbana d'un casc antic que és aquí a Perpinyà, que és l'operació que s'està fent ara mateix al barri de Sant-Jacques, de Sant Jaume, aquí a l'est del casc antic. És un projecte que es va iniciar en 2016, perdona. El diagnòstic és de 2017-2018, es va començar a projectar la millora. Aquí veiem a l'esquerra la trama urbana tal com és ara i a la dreta el projecte de millora urbana. Aquest projecte doncs enderrocarà 34 illes d'edificis. És el que està projectat ara mateix per crear espais de respiracions, crear una nova trama de mobilitat, per renovar l'habitatge. Així és com és el barri, era el barri el 2018, són fotos del 2018, veiem que és un barri molt pobre. El quartier de Sant Jaume, el que no he dit abans és molt important, és el barri gitano de Perpinyà. És un barri que sempre la ciutat de Perpinyà ha volgut renovar i va aprofitar el barri està protegit des dels anys 90 i el 2017 l'Ajuntament de Perpinyà va aprofitar d'un canvi en la llei de protecció del casc antic per poder projectar la seva renovació. I és un barri que és un dels barris més pobres de tot França. Hi ha una taxa d'atur del 83%. És un barri molt pobre. També es va aprofitar del fet que es va enfonsar el 2017, aquí veiem un edifici per una degradació molt forta, per avançar tot el projecte. Però tot i així els habitants es va començar a organitzar-se i en 2018 es va crear una plataforma per defensar el barri contra la destrucció del barri. A final del 2018 de l'any passat es va parar les obres d'enderrocament d'illes d'habitatge i el 2019, des del febrer d'aquest any, el projecte està totalment parat, el projecte de renovació urbana, a l'espera de poder integrar, de fer participar la gent del barri al projecte en si. I això és tot el que... Moltes gràcies.